La moda dels cromos ha tornat amb força gràcies a la publicació de la col·lecció dels jugadors i jugadores de l'handbol Berga. La iniciativa del club era donar a conèixer els equips, crear afició i atraure gent als partits. Ser jugador del Barça amb sols milionaris és molt fàcil, però jugar a l'handbol Berga pagant i fent els desplaçaments i gastant les teves hores és molt més complicat. Això qualsevol equip de la comarca. Per tant, creiem que s'havia de reconèixer els jugadors. I creiem que una de les millors maneres era fent un àlbum com tenen els equips de futbol. Ara el futbol femení també en té, doncs l'handbol Berga perquè no en podia tenir. Sabem que fa un any el futbol Berga, el Club Esportiu Berga, va fer aquesta iniciativa, ens vam posar en contacte amb ells, ens van explicar on havien trucat perquè els hi fessin l'àlbum, i realment doncs, nosaltres ens vam posar en contacte amb aquesta gent, que és una empresa de Galícia, i ens van fer un... O sigui, ens ho van ficar tot molt fàcil per tindre l'àlbum, i crec que és un àlbum amb molta qualitat. L'èxit ha superat les expectatives de l'entitat. En 15 dies s'ha exhaurit la primera edició i el club ja ha hagut de fer una segona tirada, la qual ja és als punts de venda. Vam tenir una gran sort que la primera setmana de venda de cromos ja van quedar totes exhaurides, i ara aquesta setmana ens ha arribat la segona tongada, que les poden trobar al Bar Patum de la plaça Sant Pere, aquí al bar del Pavelló, a la llibreria Graffiti de la Font del Ros i assegurances Pau Besa d'allà a la plaça dels Països Catalans. Des del club tenen la intenció de fer futures edicions de l'àlbum perquè es puguin seguir a través dels cromos l'evolució de jugadors i jugadores del planter. És feixuc perquè s'han de fer moltes fotos i tot, però al final mereix la pena perquè tens un record de la temporada. I això, doncs, si potser no es pot fer cada any perquè seria abusar dels pares, però sí que cada 2-3 anys es podria anar fent i tens el record de les categories dels nens. Des de la sortida de la venda dels primers cromos fa poc més de 15 dies fins ara, s'han creat ja grups a través de les xarxes socials per intercanviar-los.